Hola, espero que estigueu passant estos dies de la millor manera possible. Per a guanyar al coll, les condicions de vida de les persones han de ser la principal preocupació. Això passa ara per dedicar esforços a refer el teixit econòmic de la ciutat. Creiem que és una ocasió magnífica per a repensar aquest teixit, per a reconduir-lo cap a un canvi de model que, a més d'enfortir la nostra economia, siga més respectuós amb les necessitats de les persones. Després de converses i reunions amb agents econòmics de la ciutat, hem presentat una bateria de mesures per a millorar la situació econòmica i fiscal de les empreses d'Alcoi. Per contrarrestar la falta de liquidesa hem proposat línies de crèdit o préstecs amb interessos favorables, bé concedits per l'Ajuntament o establint convenis amb entitats financeres on l'Ajuntament pugui avalar-los. També, per exemple, que els comerços puguin hipotecar o empenyorar les seues mercaderies a l'Ajuntament per tal de rebre liquidesa. A mesura que vaig abandonant-se el confinament, hem proposat que l'Ajuntament creï i assumisca uns bons per poder realitzar compres amb descomptes en el xicotet comerç local. Amb aquestes mesures, junt amb altres com beneficis fiscals o reducció de taxes o impostos, pensem que es podrà ajudar a la supervivència de les pimes a curt termini. Ara necessitem que les institucions tinguin una ferma voluntat per mirar de pal·liar les conseqüències negatives en la ciutadania d'esta crisi sanitària. Des de Guanyar Alcoi estarem al costat del govern per a prendre mesures de suport i reactivació econòmica i social.